Som a Font-rubí, terme municipal de Guardiola i Font-rubí, a l'Alt Penedès i... Ho veieu cap allà? El Penedès gairebé tot als nostres peus. Ara bé, nosaltres seurem aquí, amb aquesta serpent dibuixadeta, i ara us explicarem el què. Aquí dalt de tot tenim el castell de Font-rubí, més enllà la Font del Llinars, el Coll de la Barraca, i aquí, al poble, una casa molt gran, la masia de Can Fàbregas. Diuen que en aquesta masia, fa anys, de tot fa molts anys, hi havia una xicota, una pubilla, que li deien la pubilla de Can Fàbregas, que era una cosa bonica, dolça, delicada, preciosa, que tenia dia sí dia també una corrua de pretendents que venien a demanar-li per casar-se. I ella, un rere l'altre, els anava esbaldint, de bona manera, no era pas ruda ni brusca, però els nois al final es van ofendre perquè no es decidia per cap d'ells. Què van decidir fer? Anar a veure a la fatillera de la Cova de Bolet, que tenia molta feina, que ja ens ha sortit alguna altra vegada amb alguna història que us hem explicat. La fatillera de la Cova de Bolet va estar espiant a la pubilla de Can Fàbregas i va veure que sí, que tenia alguna cosa estranya, perquè tanta bellesa no podia haver nascut a la terra, i va elucubrar el següent. Vinguda com era, de família occitana que havien hagut de córrer i fugir de la seva terra per culpa de la pesta, si s'havien salvat és que havien fet alguna mena de pacte estrany amb aquell qui viu sota terra. I si el pacte havia estat amb aquell qui viu sota terra, a ella, cap allà, l'haurien d'enviar, a la pubilla de Can Fàbregas, queda clar. La dona, doncs, una nit, va desencadenar una tempesta de llamps i trons, i aquella tempesta va condemnar per sempre més amb aquella xicota tan bonica, dolça i delicada a anar a raure sota terra. Diuen si a la Font del Llinars, diuen si als bufadors. El cas és que la noia s'hi va resignar. L'única cosa que li va demanar la fatillera va ser que almenys un dia a l'any pogués sortir a veure aquella terra que l'havia vista créixer. I aquest desig va ser concebut. Li va donar la potestat de sortir la nit de Sant Joan a dalt la font. I diuen que si us hi fixeu bé encara podreu sentir el bramul d'alguna bèstia grossa, potser alguna serpent, que és qui la guarda i la vigila perquè no s'escapi. I si us hi fixeu bé també, potser la veureu a ella, que surt a fer la bugada, a netejar la roba, perquè només té un dia i una nit per poder-la estendre, penjar-la, rentar-la, posar-se-la i tornar-se'n cap al més profund de la terra. I és que això, aquestes històries, també són un Penedès.